Bé, anem a veure la resolució de triangles rectangles. Què és resoldre un triangle rectangle? Pues, per exemple, en resoldre este triangle rectangle és trobar els costats dels quals no tenim informació i dels angles que no tenim informació. És a dir, hem de tindre tots els costats i tots els angles calculats. Això és resoldre un triangle rectangle, calcular totes les mesures que li falten. Bueno, quines són les ferramentes que anem a utilitzar? Les ferramentes són les següents. La primera és què passa amb la suma dels angles aguts. Recordeu que la suma dels angles aguts sempre serà 90. Per què? Perquè si estos són 90 i este és recte 90, la suma són 180, que és el que sumen tres angles en un triangle. 180 menos 90, estos dos, 90. Molt bé. La segona cosa que tenim que utilitzar és, esto no és un triangle rectangle, pues, quin és el teorema més famós de la història sobre un triangle rectangle? El teorema de Pitàgores. Vale. I per últim, tenim una ferramenta molt forta que és la que estem treballant ara, que és la relació entre angles i costats. La relació entre angles i costats són tres, sinus, cosinus i tangent, el que nosaltres diem les raons trigonomètriques. Les raons trigonomètriques que són sinus, catet oposat partit hipotenusa, cosinus, catet contigu partit hipotenusa i tangent, catet oposat partit catet contigu. Aquestes són les tres ferramentes que anem a utilitzar. No totes les que necessitem en cada cas. Bé, anem a veure aquest exemple. En aquest exemple, bueno, la primera cosa més fàcil que podem calcular és l'alt triangle agut, perquè si ha de sumar 90 amb 20, doncs este valdrà 70. 70 més 20, 90. Sempre un triangle rectangle, recordeu. Això val 8, este costat no el coneixem i això, que és el costat més llarg, sempre és la hipotenusa. Bueno, doncs al que és desconegut li fiquem una X i al llarg li posem la hipotenusa, la H. Com podem resoldre este triangle? És a dir, com podem calcular estos dos catets? Perquè, claro, o sigui, estos dos costats. Perquè, claro, si jo utilitzara Pitàgores, tindria hipotenusa al quadrat igual a X al quadrat més 8 al quadrat. Tinc dos incògnites, no puc hallar res. Així que hem de tirar de sinus, de cosinus o de tangent. Quina és la que vaig a utilitzar? Pues depèn. Primer te fixes en un angle que tu vulguis. Després mires alguna informació que tingues, algun costat. I ara mires un costat que vols calcular, per exemple, este. Tenim dos costats i un angle. Això és una relació trigonomètrica, dos costats i un angle. Bueno, si quan jo aplique la relació entre dos costats i un angle tinc dos datos i un no, el tercer sempre podré hallar-lo, que és el cas. Anem a fixar-nos quina de les tres raons trigonomètriques anem a utilitzar. Pues si este és 20, este és el catet oposat i este és el catet contigu, la relació trigonomètrica dels tres és la tangent. Esta és la raó trigonomètrica que tindré que utilitzar. Anem a escriure-la. Tangent de alfa, catet oposat, partit catet contigu. Bueno, la tangent de quin angle és? De 20. El catet oposat, qui és? De 20. L'oposat de 20 és el que està enfront, x. I el contigu, el que està al costat, 8. I ara, com podem hallar això? Doncs molt fàcil. El 8 que està dividint, com passa a l'altre costat, multiplicant, o el que sempre dic, productes creuats. Així que 8 passa multiplicant. I 8 per tangent de 20, això podem fer-lo en la calculadora molt fàcilment. Feu-lo tot seguidet, 8 per tangent 20 igual, i te deixi 2,912. I les unitats, que no se us oblide, centímetres. D'acord? Doncs ja tinc la X. Ara només me falta la hipotenusa, però, claro, si així ja tinc que això val 2,912 i això val 8, tinc dels tres costats, tinc 2. Podria perfectament aplicar el teorema de Pitàgores. Molt bé. Hipotenusa quadrat, catet quadrat més catet quadrat. Sí?
hipotenusa al quadrat és 8 al quadrat més 2,912 al quadrat. Si feu tot això en la calculadora i li fiqueu l'arrel quadrada a aquesta expressió, t'eixirà 8,514 centímetres. D'acord? Molt bé. Doncs ja teniu els tres costats i els tres angles. Ja heu resolt el triangle. Anem a veure un segon exemple. Imagineu-vos que esta vegada, en lloc de donar-vos un costat i un angle, et donen dos costats. Bueno, sempre teniu tres datos, perquè el tercer sempre serà l'angle recte. S'ha de funcionar sempre amb un triangle rectangle, d'acord? Així que si este és recte, tenim 1, 2, 3, 4 i 5 quantitats que te donaran sempre dos, però no saps quines. En aquest cas te donen dos costats. Bueno, si te donen dos costats, el primer és superfàcil, perquè este costat així, li direm x, val? Pues, se pot trobar amb el teorema de Pitàgores, que és la relació que n'hi ha entre els tres costats. Molt bé, doncs Pitàgores. Hipotenusa és el 10, el llarg, igual a càtet és la x i esto és 5 al quadrat. O sigui, 100, x quadrat més 25, x és l'arrel de 75, que això és aproximadament 8,660 decímetres. Vale. Bueno, y hasta ahí vale. Però, claro, ara ve el problema dels angles, perquè abans me donaven uno i ara no tinc cap dels angles. Lo primer és col·locar les lletres. El de baix sempre serà alfa, lletra grega, i el segon sempre serà beta. Són les dues primeres lletres de l'alfabet grec, alfa i beta. Bé, doncs funcionarem igual que abans. Jo he de relacionar un angle i dos costats. D'acord? Sempre us aconselle que utilitzeu els números que us hagin donat en l'exemple per si de cas en este t'has equivocat i ja se li ha tot. El que us estic dient és que utilitzeu les quantitats que t'han donat, que són aquesta i aquesta, per si t'has equivocat i la cosa se lia més. Bueno, i jo què vull calcular? Bueno, doncs vaig a calcular este angle, alfa. Bé, tinc una relació entre un angle i dos costats. Respecte d'este angle, este qui és? El costat contigu. I este qui és? La hipotenusa. Vale. Quina de les tres raons trigonomètriques relaciona l'angle amb el costat contigu i la hipotenusa? El cosinus. Molt bé. Bueno, doncs el cosinus d'un angle és el càtet contigu partit la hipotenusa. D'acord? En este cas, cosinus d'alfa és el càtet contigu 5 partit la hipotenusa 10. O sigui, 0,5. I ara és quan he de tirar mà de la calculadora, d'acord? Perquè ara jo he d'aïllar alfa, despejar alfa. I bueno, igual que quan una operació de suma passa a l'altre costat d'una igualtat amb una resta, el producte passa a l'altre costat com una divisió, el quadrat passa a l'altre costat com a arrel quadrada, doncs heu d'aprendre com passa este cosinus a l'altre costat per deixar l'alfa aïllat. Vale? La manera, la funció que te deixa l'alfa aïllat és la funció inversa, que és l'arco cosinus. Esta és la funció inversa del cosinus. Ficaríem arco cosinus de 0,5. Ja he aïllat l'alfa, ja he despejado el ángulo, ja he aïllat l'alfa. D'acord? Bé, i arc cos, que s'escriu així, tot seguit la mateixa paraula, què significa? Pues significa que alfa, l'ángulo, és l'arc, l'apertura, el cosinus del qual fa 0,5. Ho diu la mateixa paraula, d'acord? El més important és com se troba això en la calculadora. Bueno, doncs molt fàcil. Si tu mires en la teva calculadora, ahí tens sinus, cosinus i tangent, i en groc
arcosinus, arcocosinus y arcotangent. Así que es súper fácil. Si he de calcular el arcocosinus de 0,5 tendré que pulsar Shift cos 0,5 igual. Si feu Shift cos 0,5 igual, en la calculadora te donarà 60 graus. D'acord? Molt bé, doncs ja tinc un angle. I ara, com trobaré beta? Doncs beta és superfàcil, perquè beta és el complementari d'alfa. Per tant, serà 90 menys alfa. 90 menys 60 seran 30. I ja tinc calculat tot el meu triangle. Alfa és 60 graus, beta 30 graus, i el costat que me faltava 8,660 decímetres, les unitats. No us oblideu. Vale, i per últim anem a fer el mateix exercici que farem en classe, que era el 36 de la pàgina 147, d'acord? Es tracta d'una milotxa, un cachirulo, que està a una altura exactament de 5 metres. En quin moment? En el moment en el qual la corda està totalment estirada, d'acord? Esto fa 5 metres. La corda està totalment estirada i a més me diuen en el dibuix que forma exactament un angle de 60 graus, que això se pot mesurar perquè, claro, de manera normal jo tinc un transportador d'angles i me dediqué a treure de la butxaca i mesurar l'angle de la corda del meu cachirulo. Bueno, salvant la broma, anem a veure com se podria fer. Lo que m'estan preguntant és la longitud de la corda, d'acord? Lo que me pregunten és exactament això. I si esteu mirant això, l'altura sempre és una línia vertical, perpendicular al terra, a l'horitzontal. Per tant, el que tinc així exactament és un triangle. És un triangle rectangle, perquè l'altura sempre és perpendicular. On m'han dit que l'altura del cachirulo són 5 metres i m'han dit que este angle són 60 graus. I el que me demanen és la longitud de la corda, però on es troba el cachirulo ahí? I està lligat al terra amb la corda. La hipotenusa és l'única cosa que jo he de calcular. La diferència entre resoldre un triangle o fer un problema és que moltes vegades en un problema només tinc que calcular una quantitat o com a molt dos. En aquest cas només tinc que calcular una. I com puc fer-ho? Si vols anar a saco, pots començar a trobar tot i perdre temps. Si vols fer-lo tranquil·lament i treballar el menys possible, t'has de fixar en quines coses tens. Tu tens un angle. Tens el seu catet oposat. Este és el catet oposat d'este angle. I tens la hipotenusa perquè és el més llarg. Esto és la hipotenusa. Vale? Si tens dos costats i un angle, tens una relació que és una de les tres raons trigonomètriques. L'única cosa que has de fer és averiguar quina és de les tres. A veure, angle, oposat, hipotenusa, oposat, hipotenusa, oposat, hipotenusa, sinus de l'angle, claro, sinus de alfa, catet oposat partit hipotenusa, que ja te ho has de saber de memòria. Bé, com apliquem això? Molt fàcil. El sinus de 60 és el catet oposat 5 partit la hipotenusa x. I ara només tinc que aïllar, despejar la x d'ahí. Com se fa? Primera cosa, productes creuats. Atentos que la x està baix. Passarà la x multiplicant. Productes creuats. La x passa multiplicant. Sí, queda multiplicant el sinus. I ara com la deixa a soles? La deixa a soles passant el sinus dividint a l'altre costat. Això és superimportant. Quan la x està baix, tu no pots passar el 5 dividint i la x quedar dalt. No queda dalt, sempre està baix. Si està en un denominador, fes el que fes, té igual, la x continuarà davall en el denominador. Així que, per molt que passes el 5 dividint, si tu passes el 5 dividint a l'altre costat, la x continua així baix. I si no n'hi ha res, esto és un 1.
continua baix, així no es pot aïllar la x. Com se fa, per tant? Productes creuats, la x passa multiplicant i després el sinus passa dividint. Si fas això en la calculadora, 5 dividit entre el sinus de 60 te donarà 5,774. Doncs molt bé, ara ja dones la solució com en qualsevol problema. Recorda que en tots els problemes has de donar la resposta en una frase amb subjecte, verb i predicat, com sempre ho he dit, i molt atents a les mesures. Així que tindreu que dir que el cachirulo o la milotxa, millor dit, la corda, que és el que m'estan preguntant, mesura, podeu ficar aproximadament 5,77 què? Metres. Subjecte, verb, predicat i unitats. Molt bé, xic. Espero que això us servisca per a fer-me la resta de problemes encarregats. Adeu!